Oh, it's a game. It's the last game of the regular season. It's a good, it's an important game for us on the road. Sure, like always, will be difficult, but for us, it's a good opportunity to go to the higher position we can. So we go there for win the game, like always, and try to have a good position in the last round. Bueno, yo creo que pueden ser quarts, creo, pero bueno, es igual. Bueno, aquí está. Por eso he dicho, lo más alto posible, ¿sabes? Vale. No, no, aquí está probando la pregunta. ¿Algo más? Venga. Paco, bon dia. Bon dia. Atenent una mica del que comentava, és evident que no depenem de nosaltres, per ser clars, que aquesta és la realitat. Comenta'ns una mica com afronta en aquest partit, perquè és veritat que l'Espanyol Espanyol tampoc s'està jugant en gran cosa. Bueno, és un equip que a casa juga millor que fora, està claríssim, però bueno, nosaltres anem allà, com he dit, no? Volem anar allà a guanyar, no? I volem també guanyar i buscar bones sensacions i confirmar, bueno, aquestes bones sensacions que vam tindre contra un Barcelona poderós que vol quedar primer de la Lliga regular, i es va demostrar, no? Jugar amb tots els bons jugadors, doncs intentar fer un bon paper allà, no? I crec que, bueno, està clar que l'equip polac no és el Barça, però nosaltres tampoc podem baixar la guàrdia i no podem baixar la intensitat amb la que juguem, encara que sigui l'equip polac o que sigui qualsevol. Nosaltres hem d'anar a buscar les sensacions bones, a buscar la línia que volem i que ens doni confiança, com que vinc cada vegada, i crec i així creure en el que estem fent. Jo crec que estem en el bon camí, com sempre. Sí que hem tingut alguna davallada en partits anteriors, però bueno, ara és l'oportunitat de fer un bon paper a l'Eurocup, acabar-ho, acaba aquesta liga regular i acabar-ho més alt possible, si podem. Ja ho he comentat més una vegada, però l'Eurocup ens està servint com a banc de proves per a altres coses o per introduir conceptes. Jo suposo que el Yannick és una d'aquestes peces, no?, que cal introduir una miqueta, i suposo que el partit també s'havia de parlar això. No pots jugar. Tu pots jugar? Perdó. No em dic res, no em preguntes res. Ja, és que avui no... Bueno, no, de proves. A veure, l'equip, anem allà... T'ho reformulo. Hi ha alguna cosa que vulgueu introduir en aquest partit? Bueno... A mi no m'has deixat de fer-ho. Bueno, aquest partit s'incorpora Mario i també ve el Guille. A mi ens quedarà aquí aquesta jornada, a mi no. I volem fer coses, volem fer provatures, volem fer provatures que siguin per guanyar el partit, no per provar a veure què passa. Llavors, està clar que l'equip som els que som 14 jugadors, a l'Eurocup som 13, i tots són importants, tots poden ajudar en coses. No sempre és jugar 20 minuts, però són altres coses que també volem que l'equip tingui. Llavors, aquest viatge fem això, al partit de Màlaga pot passar una altra cosa, perquè són 14 jugadors i sempre hem de tenir 12 al roster. O sigui que, sempre serveix i anem allà amb les ganes de guanyar el partit, està claríssim. Bon dia, Paco. Del partit contra el Barça, quines són les pinzellades en què es quedes tu per poder aplicar-les a la resta de partits i el cap sigui més? Bueno, jo crec que està clar que els partits que hem fet, la defensa que vam fer l'altre dia contra el Barça, la primera part, o deixar el Barça en 15 punts a un primer quart i no amb tirs lliurats, molts tirs lliurats que dius, hòstia, és que han fallat, no, és que hem fet una bona defensa, no? Jo crec que això ho hem demostrat a altres partits, contra la Penya, contra Bilbao, contra l'equip polac aquí a casa, on vam fer una defensa molt bona. Jo crec que això ha de ser la base del nostre lloc, no? Està clar que contra un Barça atacar no és fàcil. Són un equip gran, físic, que ocupen molt bé les posicions, tenen una forma de defensar que és molt difícil trobar espais fàcils, espais còmodes, i llavors és complicat, i més i tot quan tens tiros fàcils es falles. Que això no depèn de voler o no voler. El més important del partit del Barça és el voler. El voler i el voler i ensenyar i el voler defensar, la intensitat i fer equip, i això és el que hem de seguir amb aquesta línia.
Sobretot que deixeu la nòmina aquí, no sé si és per un tema tècnic o perquè té alguna molèstia. No, és un tema, s'ha decidit així, creiem que en aquest viatge doncs, podem donar més oportunitats a altres jugadors i bueno, jo crec que no hi ha ningú imprescindible. Ho hem demostrat, quan teníem moltes baixes vam jugar a Madrid amb no sé quants jugadors, amb pocs jugadors, i ho hem demostrat que podem guanyar. A Tour Telecom doncs, va vindre a Lamine i va jugar 3 minuts o 4 perquè no estava del tot bé, i bueno, ara en aquest viatge decidim aquesta situació és una decisió que engloba moltes coses i per això s'ha pres. No ho sabem, no, bueno, ara mateix nosaltres estem oberts a tot, no? Està clar que en una situació de l'equip li falta alguna cosa, no? Algo més, no? Està clar que les cares, les ments fresques, les ments noves, moltes vegades ajuden, no? Jo crec que el Janí que ens ajudarà en atac, ens ajudarà perquè té bàsquet a les seves mans, també ens ajudarà perquè darrere no és un noi que s'amagui, i bueno, si tenim alguna incorporació més en el futur, doncs ja es veurà. Es veurà moltes coses, no només tens que mirar només una cosa, no? Tens que mirar moltes coses del jugador que pugui vindre si ve algú. No, jo crec... Bueno, ho tenim parlat, hem d'anar a partir, no estem per pensar en més enllà del partit de demà, no? I després, a partir de demà, ja pensarem en el partit de dissabte. No hem d'anar a pensar en més en res que això, perquè si no després ja perdríem el que és el focus del partit en si, no? Només pensar en demà. Ja vindran coses més endavant, ja vindran futurs partits. Ara mateix el més important és dimarts, jo crec que dimecres, i jo crec que els jugadors ho saben i ho tenen en compte. Teniu? Sí? Apa, adéu. Gràcies, Paco. De nada. Pues res. Luego en el bus te pasaré una llamada.